Covid i processos de pau. Un dels aspectes de la pandèmia que va tenir un impacte potencial més important sobre els processos de pau i negociació a tot el món va ser la declaració que va fer el secretari general de Nacions Unides el 23 de març del 2020, en la que feia una crida a un alto el foc global i immediat per fer front a la pandèmia d'una banda i de l'altra per obrir una escletxa d'oportunitat per resoldre conflictes armats a través del diàleg. Al cap de 3 mesos, més de 170 països de tot el món ja havien donat suport a aquesta iniciativa. Els actors en conflicte hi van respondre positivament en els casos de Camerun, República Centreafricana, Colòmbia, Líbia, Myanmar, Filipines, Sudan del Sud, Síria, Ucraïna i Iemen. Des de març de 2020 es van produir 25 cessaments d'hostilitats en 17 països: Afganistan, Angola, Armènia, Azerbaidjan, Camerun, Colòmbia, Índia, Indonèsia, Líbia, Myanmar, Nigèria, Filipines, Síria, Sudan, Sudan del Sud, Tailàndia, Ucraïna i Iemen. Tot i que la iniciativa del secretari general va aconseguir reduir o en alguns casos inclús suspendre les hostilitats en alguns casos específics de conflicte armat, a nivell general la crida a l'alto el foc no va tenir una incidència significativa en els nivells agregats i globals de violència i tampoc va suposar un punt d'inflexió en la major part de processos de pau. Un dels motius que segurament explica l'impacte limitat de la crida del secretari general és la manca de voluntat política o de sinceritat per part d'alguns actors en conflicte armat. La major part de declaracions d'alto el foc van ser unilaterals i en molts casos no van ser acceptades ni replicades per altres parts en conflicte, tampoc van ser exteses o renovades o perllongades en el temps i per tant és possible que hi hagués motivacions tàctiques més enllà de les d'aconseguir la pau, com reagrupar-se, com rearmar-se o inclús obtenir major visibilitat o legitimitat internacional donant suport a una iniciativa tant de recolzament internacional i per un objectiu humanitari tan noble com és contenir una pandèmia. La violació dels altos al foc i els cessaments d'hostilitats han comportat en moltes ocasions una escalada de violència. Segons un estudi sobre 105 altos al foc fallits en 25 guerres des de 1947, el 84% d'aquests van conduir a una ofensiva militar d'alta intensitat en un període d'uns 13 dies. Un altre factor del fracàs de la crida va ser el retard del Consell de Seguretat a aprovar una resolució que no va ser fins més de 3 mesos més tard on exigia un cessament general i immediat de les hostilitats i una pausa humanitària d'almenys 90 dies. Els motius principals de tal retard van ser l'oposició dels Estats Units d'Amèrica a qualsevol esment a l'Organització Mundial de la Salut, a la qual l'administració de Donald Trump havia suspès el finançament i de la qual es va retirar posteriorment per la seva visió crítica de la gestió de la pandèmia, i l'oposició de Rússia i els Estats Units d'Amèrica al fet que l'alto al foc menyscabés les seves operacions militars en contextos com el de Síria, l'Iraq o l'Afganistan. Processos de pau a distància, virtualització de les negociacions i mediació interna. Un dels impactes més importants de la pandèmia sobre els processos de pau és una major utilització dels formats virtuals o digitals, com les videoconferències, atesa la impossibilitat de viatjar i les mesures de distància social que d'alguna manera impossibilitaven la continuació de negociacions en format presencial. La conducció de negociacions de pau a través de formats digitals o virtuals permet una interacció i una comunicació més freqüent entre les parts negociadores i entre aquestes i l'equip facilitador, propicia també una participació més àmplia per part d'actors o de col·lectius que segurament no podrien participar en reunions presencials per les dificultats i costos d'aquest tipus de reunions i d'alguna manera les reunions virtuals neutralitzen les dinàmiques i les asimetries de poder pròpies de les reunions presencials. Tot i això, la conducció de negociacions de pau a través de mitjans virtuals també presenta alguns problemes. Per exemple, determinats participants han expressat els seus temors que puguin filtrar-se i revelar-se tant la seva identitat com els continguts de la reunió, o fins i tot la localització des de la qual es du a terme la connexió, aspecte aquest últim important per a grups armats o grups clandestins o il·legals. Aquests mateixos participants han expressat incertesa davant la possibilitat que les trobades estiguin sent gravades, per la qual cosa el format virtual dificulta que es pugui compartir informació compromesa o mantenir diàlegs políticament sensibles.
En segon lloc, la bretxa digital comporta el risc d'exclusió de determinats col·lectius. L'accés a internet, la disponibilitat d'electricitat de manera contínua o una certa competència digital determinen quins col·lectius i organitzacions tenen majors facilitats d'accés als processos de pau a distància, fet que provoca noves desigualtats. Finalment, diversos informes assenyalen que el principal problema de les negociacions de pau a través de mitjans virtuals és la dificultat de generar confiança, empatia i proximitat entre les parts negociadores i entre aquestes i l'equip de facilitació del diàleg. Un dels aspectes positius que va provocar la impossibilitat de viatjar durant la pandèmia va ser el major protagonisme dels actors i dels enfocaments locals de construcció de pau, la necessitat de transferir la responsabilitat en l'execució de projectes i de reconèixer la competència i el valor afegit que tenen els actors locals, els mediadors interns, no? Segurament amb una major legitimitat entre els actors en conflicte, un major coneixement del context i del medi, etc. Però, malgrat aquesta transferència de responsabilitats i funcions, l'expansió del coronavirus també ha comportat una reducció important dels recursos econòmics i humans amb els quals operen moltes organitzacions locals. El 80% de les entitats de pau locals han hagut de suspendre les seves activitats. Retard i paràlisi de les negociacions de pau. Malgrat un cert optimisme inicial, derivat del fet de la crida del secretari general o del fet que es pensés que la irrupció d'una pandèmia mundial podria propiciar una major col·laboració entre actors confrontats militarment, gairebé 2 anys després es pot afirmar que la major part de processos de pau i de negociació han patit dificultats serioses, i que en molts casos s'han endarrerit, s'han alentit i fins i tot en alguns casos s'han paralitzat. Els principals motius han estat les restriccions a la mobilitat i la impossibilitat de celebrar reunions presencials. A més, des de principis de 2020 va haver-hi una clara disminució en el finançament i el suport polític als processos de pau, així com una major incapacitat o falta de voluntat d'actors internacionals a involucrar-se activament en tasques de facilitació del diàleg, ja que la gestió de la pandèmia es va convertir en la principal prioritat política.